Aquests temps són una puta merda per fer concerts, o sigui que ens hem tingut que buscar la vida per fer alguna cosa. Ens agradaria que estiguéssiu tots aquí, però bueno, no pot ser, o sigui que ho fem així. Hem de donar les gràcies a tota la gent que ens està ajudant amb això, al Terri, al Quim, a l'Andrea, al Cavallol i a la Boat, per a deixar-nos l'espai. I bueno, a veure, com que això també, nosaltres també tenim una mica així d'això, deixarem un bízum per aquí, amb aquest costat d'aquí. I res, que ens agradaria que estiguéssiu aquí, ojalà aviat puguem tornar a veure'ns i continuem una miqueta a fer una mica de soroll. Han escapat el rumor que hi ha poble a l'interior on mai no surt el sol, resant els falsos déus d'un turó fortificat, però que quan ens ataquen mai se castiga. Mira la videa, mira se va tenebra. La falcata d'individua i el vent tant de bo, més i Lleida, i el terror i l'aixeta m'abandoni i t'expulsi d'aquesta terra. Quan la falcata d'individua i el vent tant de bo, més i Lleida, i el terror i l'aixeta m'abandoni i t'expulsi d'aquesta terra. Sona la melodia del judici final i els nitrons dins de la boira tremola l'orgull de Roma. Tota parte de devoció jurem fidelitat als seus, mentir i partir a venjança abans la mort de la misèria i la desgràcia. Mira la videa, mira se va tenebra. Expulsi d'aquesta terra, quan la falcata d'individua i el vent tant de bo, més i Lleida, i el terror i l'aixeta m'abandoni i t'expulsi d'aquesta terra.
cançó que farem ara, per a qui no ha sigut aquí potser no ho té una mica tan a prop, però a l'octubre de 2017 va haver uns fets que van fer que uns fills de puta comencessin a pegar a tothom sense cap mirament. I bueno, els polítics com sempre van fotre una mica el ronso i al 2019 va haver gent que s'hi va tornar. I què passa? Pues que algú hem d'agafar, no? I van agafar el nostre company Martí en un muntatge policial per unes sangoneres de merda i aquesta cançó va per ell. Aquesta cançó es diu Octubre. Cançó és per a tothom que ha perdut algun en aquests temps, però sobretot pel Ferran, va per tu, Didac. Una vida plena de cops has tocat.
sí, ara ja acabem. Farem un tema per tota la gent que ens coneix de Lleida, tot això. Evidentment se diu Lleida i amb això deixem el concert.